Hola, molt bones, benvinguts en aquesta edició especial de l'entrevista. Normalment a aquesta hora tenim aquí un alcalde, avui tenim un exalcalde i diputat, Sergi Sabrià, de Junts pel Sí, Esquerra Republicana. Benvingut. Moltes gràcies, molt content de ser aquí una altra vegada. Teníem moltes ganes de que vingués el diputat Sabrià aquí, és un dels diputats de la comarca i han passat moltes coses en aquests últims 3 mesos, sobretot en aquest sprint final de les negociacions. Estaven preparats ja per anar a eleccions? Home, doncs la veritat és que sí. Si us digués una altra cosa, faltaríem a la veritat. Vam arribar fins al darrer minut, per tant, de fet ens van sobrar, dèiem mig en broma, no? Ens van sobrar 2 hores, finalment, perquè acabàvem a les 10 del vespre i el termini era a les 12 de la nit, per tant, jo crec que tots plegats estàvem preparats per tots els escenaris. Per tant, teníem un govern a punt i s'ha vist perquè molt ràpidament l'hem pogut posar en marxa, però també estàvem preparats per si, malauradament, que era la pitjor de les opcions, acabàvem anant a unes noves eleccions. Per tant, estàvem preparats, diríem que dijous, dia 7, no? El vespre, estàvem preparats per qualsevol cosa. En aquestes negociacions hi ha hagut de tot. De fet, per exemple, en Jordi Basté deia que era com un guió de les sèries de l'Aaron Sorkin. Quin és el paper que ha jugat Esquerra en aquestes negociacions? Perquè des d'alguns sectors s'ha criticat el silenci, o s'ha vist el silenci d'Esquerra com un gest de covardia. Home, jo diria que tot el contrari, eh? Diríem, nosaltres hem invertit molt de temps en mantenir tothom assentat a la taula, estirar banda i banda a dos pols molt oposats, perquè tots sabem que la distància entre la CUP i Convergència en aquest cas és molt, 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 molt gran, i la nostra, doncs, que avui estem en un espai central de la política catalana, doncs és una mica més apropet de la CUP i una mica més apropet de Convergència, i això ens ha permès estirar-los. Jo crec que nosaltres això li donem molt de valor. No teníem la necessitat de sortir cada dia a explicar-ho de cares en fora, sinó de fer molta feina de cares en dins i, per tant, de mantenir sempre la gent assentada a la cadira. I jo crec que la prova més evident d'això és que tenim un acord un diumenge, però l'última persona que surt i fa una roda de premsa explicant torneu a seure a la taula, donem-nos aquesta oportunitat, exigim continuar parlant quan tothom pensava que era impossible, és Esquerra Republicana i Oriol Junqueras el dilluns previ a l'acord, i en aquell moment alguns ens van tractar de bojos, diríem avui això ja és impossible, i nosaltres hi vam insistir fins l'últim moment. Per què? I crec que això és important dir-ho. Malgrat qualsevol que hagués fet 4 números electoralment, Esquerra sortia molt beneficiada d'unes eleccions a març, el país en sortia absolutament perjudicat, perquè l'oportunitat, el mandat democràtic, l'oportunitat de fer la independència la tenim ara, no el mes de març. Per tant, avui tenim president, tenim un acord que ens dona estabilitat parlamentària i tenim al davant 18 mesos per fer la independència de Catalunya. Per tant, el que és bo per Catalunya sempre és bo per Esquerra. Estem molt contents del paper que hem fet amb tots aquests mesos. Ens ha costat suor i llàgrimes, jo crec que moltes hores a tots per aconseguir anar cosint, que és el paper que ens tocava fer, mentre d'altres potser s'emportaven més els focus, les càmeres i centraven el debat. Però al final això ha arribat a bon port, per tant, supersatisfets. Entre la guerra civil que hi ha hagut en l'independentisme al llarg d'aquests 3 mesos, entre el Camamilla Party i el Pressing CUP, les ferides que s'han obert, són ferides que es tancaran? Bueno, jo crec que hi ha hagut ferides per tothom, eh? I això tampoc no ens podem enganyar. Jo crec que l'il·lusió ha tornat al carrer, que tenim un altre cop els catalans entusiasmats perquè veuen que el procés aquest, que al final és seu, és el poble qui ha començat aquest moviment, els tornem a tenir, doncs, amb moltes ganes de tirar endavant, que aquella decepció, doncs, s'ha recuperat ràpid, però no podem negar que per dintre, doncs, les dificultats han sigut importants, les topades també. Per tant, això es recupera caminant, diríem. I el dia a dia és el que ens ha de curar totes aquestes ferides. Jo crec que la il·lusió i el projecte que tenim per davant ho permetran i, per tant, doncs, que començarem a caminar molt ferms de manera immediata. 18 mesos per fer la independència. Diferents sectors no se'l creuen, aquests 18 mesos. Són realistes?
18 mesos és el que ens diuen els experts consultats, diríem. Per tant, 18 mesos no és un invent. 18 mesos és una data, a més, que hem posat a votació. Per tant, no és posterior al 27 de setembre, sinó que anem al 27 de setembre amb un full de ruta que resulta àmpliament guanyador, diríem, en aquest cas de les eleccions, malgrat doncs, el temps que hem trigat a acabar d'arribar aquest 68 per poder investir un president, eh? Però que la diferència entre el primer grup i el segon és amplíssim i, per tant, el mandat democràtic per fer l'independència també té un termini que s'ha sotmès a votació, que són 18 mesos. En aquí què és més important, els 18 mesos o fer-ho bé? Jo crec que aquí està claríssim que el més important és fer-ho molt bé. La independència només la farem una vegada, per tant l'hem de fer molt i molt bé, i els 18 mesos no han de ser aquella cotilla que ens aboqui a l'abisme. Per tant, quan parlem d'això, nosaltres sempre diem, escolta, tenim una data de referència que és molt important, que el que no podem fer és pensar que en lloc de 18 són 36, però si són 20 no passa res, però si són 17, perquè la pressió des de l'Estat és ingent i nosaltres hem sigut capaços de construir aquelles estructures que avui ens manquen i podem accelerar un mes, doncs ho accelerem un mes. Jo crec que al final això tornarà a les urnes, la gent ens jutjarà per si hem sigut capaços de fer la independència i fer-la bé, i també doncs, amb els tempos, diríem. Per tant, jo crec que no, que aquí algú ja ha volgut buscar discrepàncies, jo crec que tots més o menys hem dit el mateix, no pot ser, o sigui, no estem dient que d'avui en 18 mesos hagin d'estar la independència feta, les eleccions convocades, però que sí que tenim un termini de referència, que és el que els experts ens han dit que és el millor per fer la independència, perquè fer-ho més llarg, la pressió a l'altra banda, que no ens ho posarà fàcil, serà molt gran, i fer-ho més curt té les dificultats de no tenir aquestes estructures enllestides. Els resultats del 27S, en què guanyen indiscutiblement els partits independentistes amb una majoria absoluta al Parlament, però en canvi no obtenen el 50% dels vots, a què dona legitimitat? Bé, jo crec que aquestes eleccions són referendàries i això avui ho confirma tothom. Diríem. Per tant, tots aquells que van dir no es pot fer unes eleccions referendàries, és impossible, per tant, nosaltres vam explicar d'una manera molt clara que el que anàvem a buscar era un mandat democràtic per fer la independència de Catalunya. Per tant, jo crec que el tenim, vam explicar perquè no teníem una altra solució, que això ho hauríem de comptar en escons, que no s'hi val dir que el sí és contra tota la resta, sinó que els sí són contra els no, i això passa en tots els referèndums, i en aquest cas la victòria és més que clara. Però això acaba amb unes altres urnes, per tant, qui tingui dubtes, escolta, nosaltres el que fem és convidar tothom a participar, sobretot, del procés constituent, que al final és de ser un procés il·lusionant per tothom, que és, escolta, quin país volem després d'aquests 18 mesos. I després d'això hi tornarà a haver urnes, i tornarem a posar a votació de tots plegats aquesta Constitució catalana, aquí haurem de superar un altre cop el 50% de vots, per tant, escolta, jo crec que tenim el mandat per tirar endavant aquest procés constituent, per tirar endavant el pla de xoc, per posar en marxa les estructures d'estat, però nosaltres mateixos tenim clar que això clou amb una altra votació, en aquest cas en un referèndum sobre la Constitució catalana, en un referèndum que no dependrà de ningú més que de nosaltres, per tant, que no li demanarem permís a ningú per fer i que haurem de tornar a guanyar. Per tant, jo crec que tenim el mandat i, a més, tenim en perspectiva una nova votació sobre aquesta Constitució catalana. Aquest nou govern de Carles Puigdemont, amb Oriol Junqueras de vicepresident i responsable de les finances de la Generalitat, tindrà molts enemics. En el camp econòmic, per exemple, hi ha el tema del FLA. Es pot fer aquest pla de xoc que s'ha proposat sense comptar amb el suport de l'Estat? A dia d'avui el FLA és imprescindible per seguir endavant, diríem, però l'Estat no pot deixar-nos sense tirar endavant aquests compromisos que té amb Catalunya, entre altres coses perquè si fan caure l'economia catalana, cauria immediatament l'economia espanyola. El pla de xoc és molt modest, per què? Perquè les finances arriben on arriben, per tant, en aquest cas estem parlant d'aproximadament uns 270 milions que ens han de permetre fer front a temes importantíssims com la pobresa energètica, com certs ajuts a les llars d'infants, com
algun tema molt específic per reduir les llistes en l'àmbit de la salut. Per tant, hem anat a tocar aquells punts que ens semblen més estratègics en el moment en què estem ara, amb tota la modèstia del món i tinguent clar que els recursos són molt migrats. Ens han portat 3 mesos de feina, per tant, hi ha participat molta gent. Ens sembla que hem fet un pla potent, perquè ens sembla que aquesta millora social és indestriable del procés d'independència i d'aquest procés constituent. Per tant, ho farem caminar tot alhora, perquè necessitem un govern que ajudi a la gent de Catalunya tant com sigui possible, i més en aquells que més pateixen. Veu garantida l'estabilitat del govern amb aquest acord amb la CUP? Garantida és difícil de dir, diríem, Ho dic perquè ara s'han d'aprovar uns pressupostos. Hem arribat al millor punt on podíem arribar respecte al que estàvem fa 15 dies, que és no només tenir un president, que això jo crec que sobretot Esquerra Republicana i Oriol Junqueras ho havien explicat moltes vegades, tenir un president no ens soluciona res si al cap de 6 mesos hem d'anar a unes eleccions perquè no hi ha una estabilitat i un acord parlamentari. Això semblava impossible fa 12 dies. Ara ho tenim, per tant, ho hem d'aprovar, ho hem d'encaixar i a partir d'aquí elaborar uns pressupostos, com bé deies. Del pla de xoc, per posar un exemple, que són 20 mesures treballadíssimes, en aquest cas amb la CUP, durant mesos. La CUP és perfectament conscient que de les 20 mesures del pla de xoc n'hi ha potser 7 que no tenen gaire afectació econòmica i que són més de canvi de model sense que generin despeses, que n'hi ha 3 que es podrien arribar a fer de manera immediata sense pressupost, però que n'hi ha 10 i aquests números són aproximats. Per tant, si algú de la CUP segueix l'entrevista, potser m'estic equivocant d'un o dos, però que n'hi ha 10 que si no hi ha un nou pressupost no es podran tirar endavant. Per tant, la corresponsabilitat de tirar-ho endavant és de tots. Crec que li hem de demostrar al país que realment hi ha 72 diputats implicats en fer la independència i, per tant, que hi ha una majoria suficient per tirar-ho endavant. I això requereix un govern fort. Quan parlàvem dels resultats del 27S, els unionistes s'agafen amb aquesta falta d'arribar al 50% dels vots dels independentistes, comptant Catalunya Sí que es Pot a dintre del seu grup, quan Catalunya Sí que es Pot ha dit reiteradament que no volen ser comptats dintre d'aquest grup. Aquest sobiranisme no independentista, com els podríem definir, esperen que col·laborin no només en el pla de xoc social, sinó també en aquesta comissió que s'ha de fer per fer el procés constituent. Nosaltres estem convençuts que sí. A més, no només estem convençuts que això pot passar, sinó que és imprescindible que passi, que l'esquerra d'aquest país no pot desenganxar-se d'un procés constituent on tota la ciutadania s'empodera i decideix quin país vol, perquè és exactament el que ells estan explicant cada passar, i per tant també és el seu projecte. Jo crec que tenim les primeres bones notícies i que han arribat de pressa, que és aquesta voluntat del grup de Catalunya Sí que es Pot d'involucrar-se en els treballs de la comissió, en aquest cas la comissió d'estudi sobre el procés, i per tant jo crec que aquí hi ha un primer pas que fins i tot podíem tenir la sensació que trigaríem una mica més a tenir, que ja tenim. Per tant, aquesta perspectiva és molt bona. Jo crec que en aquests 18 mesos que venen també tots tenim la voluntat, la necessitat de fer créixer aquesta base de l'independentisme, perquè volem arribar al final, posar a votació la Constitució catalana i no guanyar, sinó guanyar, que guanyi el sí de molt i que per tant hi hagi moltíssima gent que se senti involucrada en aquest projecte. Aquestes confluències d'esquerres no independentistes van guanyar les eleccions del 20D. En diversos indrets, sobretot de l'àrea metropolitana, l'independentisme va tenir dificultats per penetrar en diferents poblacions, com per exemple Cornellà, l'Hospitalet, quarta, cinquena força, Esquerra i Democràcia i Llibertat. No sé quina lectura van fer d'aquests resultats del 20D, o és una cosa totalment diferent, amb un altre focus i que no té res a veure amb el 27S. Fem dues lectures diferents, Una que és posar-nos deures, que per tant ens queda molta feina, no? Diríem, també ens queda feina a Girona, Perquè a Girona volem convèncer a tothom i encara ens en queda algun que no està de tot convençut que la millor solució pels catalans és fer la independència, perquè tindrem un estat que ens anirà a favor en lloc d'un estat que ens vagi en contra.
però això és molt més acusat, és cert, a l'entorn de Barcelona. La millora és espectacular. Per tant, en pocs anys, si situem l'inici del procés, que no ens posaríem mai d'acord, però el poguéssim situar a l'entorn de l'any 2000, jo crec que això ha anat millorant molt ràpid. Cada cop hi ha més gent que se sent involucrada en el procés, que té ganes de participar i que vota que sí. Per tant, però ens queda molta feina per fer i aquí estem tots d'acord. Per tant, una primera part que són deures, i una segona part que és potser bona notícia i que reflecteix molt allò que hem anat explicant moltes vegades. Situem entre un 80 i un 90% totes les, no les enquestes d'Esquerra Republicana, sinó qualsevol tipus d'enquesta que s'hagi fet en els últims anys, tant el CEO des de l'àmbit públic com de la premsa, que en fa tot sovint, entre un 80 i un 90% la gent d'aquest país que està a favor del dret a decidir, per tant, que vol decidir votant, que vol, fins i tot la que vol votar que no, però vol votar, diríem, i que per tant diu, no, escolti, això ho hem de decidir entre tots, ho hem de decidir les urnes. Jo crec que aquí aquesta victòria d'En Comú Podem té força a veure amb això, i aquesta té una part de bona notícia, que és que la gent vol votar i que, malgrat Esquerra explicarà i continuem explicant, perquè ens sembla que és tota la veritat, que la proposta d'En Comú Podem és impossible, que no hi ha cap possibilitat de fer una majoria a l'Estat espanyol que permeti realment fer aquest referèndum. Jo crec que sí que hi ha una part de la ciutadania catalana que encara va voler fer un últim intent de dir, escolta, votem aquesta gent, perquè aquesta gent ens diu que sí, que ens deixarà votar i que ens permetrà prendre la decisió. Jo crec que en pocs dies veurem que això torna a ser impossible una vegada més, i per tant, quan això passi, la gent d'Esquerra Republicana serà allà explicant una vegada més que, escolta, que si no ens deixen votar, la solució no pot ser quedar-nos com estem, sinó fer un pas endavant. De fet, el primer clatellot que ha arribat en Comú Podem és aquesta impossibilitat, de moment, de fer grup parlamentari propi en el Congrés de Diputats. Per tant, com bé ha comentat, el recorregut que li veu a la proposta de referèndum, que també aquesta setmana reiterava Lluís Rabell, és nula. Zero. No, jo crec que estem tots d'acord. Aquí tenim una sèrie de propostes que podríem parlar de la proposta federal del PSC de canvi constitucional. Impossible. No hi ha cap majoria que permeti tirar això endavant. Cap ni una. No hi ha cap manera d'arribar als 2/3 del Parlament o del Congrés espanyol que permetria fer-ho. La possibilitat de fer un referèndum sense modificar la Constitució, agafant-se que nosaltres mateixos hem defensat moltes vegades que no calia modificar la Constitució per fer un referèndum sobre el futur polític de Catalunya. No té cap possibilitat en Comú Podem d'aconseguir un 50% dels diputats al Congrés per tirar endavant. Cap. Per tant, les decisions les haurem de prendre des de Catalunya, haurem de fer el nostre propi camí. Crec que hi ha molta gent que ja ha desconnectat i ningú ens pot negar aquesta capacitat de decidir per nosaltres mateixos. Per tant, jo crec que nosaltres estem encantats que algú es baralli al Congrés per intentar-ho, però que això, el que no ningú ens pot demanar, ningú li pot exigir a la ciutadania de Catalunya, és que s'esperi, perquè s'ha esperat moltíssim. Per tant, nosaltres seguim caminant, la resta que facin el camí que vulguin, però nosaltres no ens aturarem. Aquest és un procés que va cap a la unilateralitat, davant la manca de diàleg de l'altre cantó, diguéssim, a diferència del que va passar a Escòcia, però hi ha un mot que no va dir ni Carles Puigdemont, ni tampoc Neus Munté, ni inclús ha fet servir Oriol Junqueras, que és el de la desobediència, un mot que pot fer por a molta gent. Aquest és un govern que practicarà la desobediència? Aquest és un govern que practicarà l'obediència al Parlament de Catalunya. Per tant, això que cadascú ho interpreti com li sembli. Jo crec que aquí, quan jo deia no deixarem de caminar, vol dir, han utilitzat els tribunals políticament moltes vegades per aturar el procés català. Bé, el procés català no es sotmetrà a tribunals polititzats, perquè això seria, doncs, no obeir el mandat ciutadà que tenim, no obeir a les nostres pròpies institucions, no obeir al Parlament de Catalunya. Per tant, nosaltres, i crec que en aquest cas la declaració d'inici de procés, tal com la vam anomenar en el moment que es vota, que avui és plenament vàlida, diu exactament això. Nosaltres serem lleials a les decisions del Parlament de Catalunya.
Quin paper hi jugarà la ciutadania? Perquè aquest és un procés que podríem situar a la gran explosió d'aquest procés, en aquella gran manifestació que hi va haver el 2010 contra la retallada de l'Estatut, i després, sobretot, la manifestació del 2012 a Barcelona i les successives vies catalanes que s'han fet. La ciutadania s'ha de seguir mobilitzant? Ha de seguir apretant? Permanent, diríem. Jo crec que aquest és un procés que ha anat de baix cap a dalt i ha de continuar siguent així, per tant, d'una banda, res serà fàcil i, per tant, jo crec que hem de tenir la ciutadania preparada per tornar a sortir al carrer cada vegada que el país ho necessiti i, per tant, quan ells siguin al carrer i els polítics, les entitats, al seu costat, diríem, i això tornarà a passar. Que ningú cregui que tenim tota la feina feta perquè les dificultats seran molt grans i les haurem de superar. Aquesta una de l'altra, hi insisteixo molt, però que em sembla que serà un dels moments més claus i il·lusionadors del que venen. El procés constituent és involucrar de nou a tota la ciutadania en decidir quin país volem, i això és una gran mobilització ciutadana que també tenim pactada i a poc anirem desgranant. És un dels grups de treball que hem tingut amb la CUP i, per tant, ara queda molta feina i ho hem d'acabar d'ajustar, però sí que tenim unes bases potents de com fer-ho, però això és demanar-li als ciutadans de Catalunya quin país volem fer entre tots. Per tant, ara ja és un pas més, que no pas sortir només a manifestar-se, sinó que és posar-se a rumiar, a decidir, a compartir idees i entre tots construir un país molt més net, molt més just, radicalment democràtic, per tant, un país que posi les urnes cada vegada que siguin necessari, no pas on les urnes estiguin prohibides. Tenim molta feina, diríem, la ciutadania i també els que a dia d'avui doncs estem fent política. De fet, em consta que aquest apartat del procés constituent, de les diferents meses de negociació que es van fer entre Junts pel Sí i la CUP, era un dels que hi havia més sintonia, no? Sí, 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 la veritat és que sí. Vull dir que aquest va ser... Bueno, alguns altres hem patit més i crec que tothom ho ha pogut veure. En aquest, en canvi, es va treballar molt bé, va ser prou ràpid i prou àgil, i jo crec que, a més a més, hi ha molta il·lusió per desplegar-lo, perquè a més ens sembla que serà una manera molt potent d'involucrar aquells que avui encara tenen dubtes, que són molts, i que tindran l'oportunitat de dir-hi la seva, perquè aquest país que anem a construir no és el país dels del sí, sinó que és un país per a tothom i en el qual tothom hi ha de tenir veu i vot. Aquest serà un govern amb un fort component municipalista. El president, l'exalcalde de Girona, però a més d'aquí Girona també, de Torroella de Montgrí, la Dolors Bassa, que havia sigut regidora. I tant. La consellera d'Agricultura també havia sigut regidora. El propi Oriol Junqueras, alcalde de Sant Vicenç dels Horts. Conseller de Justícia, regidor de GURB, i encara ens en devem deixar algun més. Sí, sí. El paper del municipalisme, per tant, i dels municipis, també serà important en aquest procés. Importantíssim. I en primer, em sembla una excel·lent notícia que hi hagi molta gent que vingui, no puc dir una altra cosa jo en tot cas, però que vingui del món municipal i, per tant, gent que hagi fet política municipal i hagi entès aquesta necessitat de pacte permanent i de consens permanent que requereix la política municipal. Això a mi em sembla una molt bona notícia, però és que a més, i jo crec que això ens ho han demostrat algunes de les fotografies històriques d'aquest procés, el paper dels alcaldes és importantíssim. Jo crec que quan els alcaldes es planten tots abans del 9 de novembre, no? O sigui, no sé si ho dic bé, diríem, però aquella fotografia amb un 80% dels alcaldes de Catalunya travessant de la plaça Sant Jaume de l'Ajuntament a la Generalitat és un dels moments més potents, saber que tens tot el territori al teu costat, i jo crec que podem dir tot, és del tot transcendent. No sabem fins on pot arribar les dificultats de les nostres administracions, però segur que hi haurà molts moments que sense els ajuntaments no ens en sortirem. I que això ho tinguin clar el nostre president i gran part dels nostres consellers és un fet molt transcendent. L'oposició ja ha anunciat que buscarà fissures en la seva acció parlamentària, no només entre Junts pel Sí i la CUP, sinó en la pròpia Junts pel Sí. Ho va dir Inés Arrimadàs, també ho ha dit Miquel Iceta, inclús Catalunya Sí que es Pot. En els propers mesos veurem una bateria de mocions que intentaran buscar aquestes fissures. Entre Junts pel Sí i la CUP doncs són dos propostes diferents, però dintre Junts pel Sí aquesta cohesió està garantida? Jo crec que aquests mesos també complexes hem après moltes coses dintre de Junts pel Sí. Jo crec que és la proposta política
més transversal que s'ha construït, no sé si mai arreu, diríem, perquè hi deu haver moltes, però en tot cas segur que en el nostre entorn proper la més transversal que hem vist mai. Per tant, les diferències polítiques, ideològiques de la gent que hi ha dintre són molt grans, molt grans, molt grans. Però jo crec que el que hem après tots plegats és que en un moment de dificultats com aquest no ens podem dedicar als brindis al sol, sinó que hem de tenir molt clar quines són les necessitats de la nostra ciutadania, quins recursos tenim, invertir-ho tot allà, per tant, no caure en els paranys que ens puguin posar, altres partits i mantenir-nos cohesionats. Jo crec que de la cohesió de Junts pel Sí no se'n pot dubtar gaire, perquè els moments de dificultat que hem passat en els últims 3 mesos han sigut molt importants i crec que en cap moment s'han vist fissures. Per tant, a mi em sembla que Junts pel Sí és una eina al servei del procés que funcionarà molt bé com ha funcionat fins ara i que té un recorregut de 18 mesos i que després dels 18 mesos, doncs, escolta'm, en una Catalunya independent necessitarà doncs, un centre esquerra demòcrata cristià, un centre dreta, una CUP molt ferma, un partit verd i cadascú doncs, podrà presentar les seves propostes, però que a dia d'avui aquesta eina tan transversal té molt clar quines són les prioritats. I ja per acabar, finalment en clau de partit, vostè també és portaveu nacional del partit, una figura important, la comunicació, ja hem vist al llarg de totes aquestes negociacions que és importantíssima. Al llarg d'aquests 18 mesos, doncs, també, a part d'explicar què fa el govern, que això ja se n'encarregarà doncs, els portaveus del govern, també doncs, haurà d'explicar vostè els avantatges del nou país i el paper que hi juga Esquerra dintre aquest govern. Doncs sí, aquest és un repte nou, diríem, que ara ja hi porto alguns mesos, intentem explicar-nos sempre tan bé com podem, jo crec que és una de les coses que sobretot hem intentat fer bé últimament, explicar el projecte molt clarament, amb un llenguatge que arribi a tothom, que tothom s'hi pugui sentir molt proper. Continuarem fent aquest esforç, diríem, jo crec que el millor que podem fer és explicar-nos molt i molt bé, que tothom entengui què anem a fer, fer-ho de cares, que realment tothom entengui què suposa la independència de bo, però també de riscos, i continuarem recorrent al país com ho hem fet sempre, apoyats per aquesta xarxa municipal que també té Esquerra per arribar a tots els racons, també aquells més complicats que dèiem abans de l'entorn barceloní, també algunes zones gironines, diríem, perquè el projecte ve que s'ho val i al final i aquesta aposta que ha fet el país per la independència doncs, no mereix que ens estalviem cap esforç. Moltes gràcies doncs, per haver vingut. Els polítics tenen doncs, l'honor de viure aquest moment apassionant, els periodistes doncs, l'honor d'explicar-lo, sens dubte temps doncs, molt, molt interessants. Moltes gràcies altre cop per haver vingut aquí i també gràcies per la seva atenció. Gràcies a vosaltres.